Bon dia, tot el dia, benvinguts i benvingudes al Bar Trinquet. Avui arribem al capítol 25 i en una zona raspallera com la nostra, arribar a 25 significa acabar una partida. Que arriba a 25 guanya. Així que anem a posar la pilota en marxa i a veure si acabem contents o en el rabo entre les cames. Jo sóc Ulisses Ortiz i m'acompanya, com sempre, Vicent. Vicent, quines sensacions tens de cara a esta 25a partida? No, sí, també, 25a partida. Sí, 25a partida, 25a gravació, al final, al ser metàfora, no? Sí, entra tot. Metàfora, sensacions, jo no em fiaria massa, perquè si no. han de confiar en les meves habilitats com a punter per rematar 15s, quan dia la cançó de la cosa sorda, estàs fotut. Jo crec que ens fa falta un punter, un mitger i un rest. Lo que no tinguem és puesto per clavar-nos així tanta gent. Això és veritat. Així que no res, sempre he sigut més de confiar en el fallo de l'altre a l'hora de jugar que en el teu propi encert. Bueno, però en la pilota o en general? En la vida. En la vida. Sí. Un poc de confiança. Sí, però bueno, jo crec que així avant. N'hi ha que confiar. Tinguem un bon company de partida. Jo crec que així. Un bon trio avui. Que per cert, això estarà escoltant tota la gent a lo millor en Pasqua. Sí. Estarem costa molt despertar el culs, però regolant la mona o no se'n passeu en la mona i en el xocolate i després la llonganissa de Pasqua. Sí, tot això. Bé, anem a començar ja perquè avui tenim un programa molt condit. Avui ve carregada la cosa. Així que va de bo. Fa poc vaig veure un videoassaig que portava per títol La teoria dels 3 internets. Un assaig audiovisual curt que explica l'evolució d'internet en 3 etapes: la web oberta, la web social i l'era dominada pels algoritmes. A veure això on porta. El vídeo reflexiona sobre com hem passat d'una xarxa lliure de connexions a un ecosistema de plataformes que competeixen per la nostra atenció. Evidentment, està al caure un paral·lelisme en el món de la pilota i la societat valenciana. Deuria, si no ho entenc. Això. La qüestió és que llegint Pelayo Blues, l'últim llibre del nostre convidat d'avui, pensava en que aquesta teoria es podia aplicar al nostre esport per antonomàsia. Un esport que actuava com a lloc de trobada obert i com a moment de ritual compartit. Però, amic, d'ahir hem passat, en un procés llarg i amb moltes arestes, a un moment on la cultura és un espectacle global que és consumit i si pot ser per televisió o internet, millor que millor. Cadascú a casa i en la subscripció pagaeta. El Trinquet, amb el seu bar, per suposat, era un espai accessible, popular i identitari. Ara, ixe bar, si és que existeix, perquè els trinquets es fan als poliesportius dels polígons fora dels pobles, pot arribar a ser un gastrobar deposat de qualsevol context. I eixe és l'eix central del llibre que he anomenat abans i que avui ens presentarà el seu escriptor, Pelayo Blues. Un llibre que, per cert, tanca una espècie de trilogia sobre pilota valenciana que va començar amb Colp a Colp, va seguir amb Trinquets trencats i acaba ara amb, el més interessant, almenys per a mi, Pelayo Blues. A més, entre aquests 2 últims llibres va publicar Premi a la corda, un dietari amb títol referent al món de la pilota valenciana, però una temàtica diferent. Tot això compaginat amb la seva tasca com a professor de secundària i la d'anar actualitzant el seu blog. Sí senyor, un blog. Un blog, Un dels abanderats d'aquell primer internet que comentava abans. És que al final... Veieu com està relacionat. Tenia sentit. En definitiva, que han hagut de passar 25 programes per a que a Bar Trinquet es parle de literatura. O almenys per a que ens visite un escriptor. Ja veurem després de què parlem. Exacte. Però no patiu, que no anem a convertir-nos en un bar d'ixos que tenen llibres a les parets i va allí... En principi no. A saber qui. I com deia Rajoy, això de tindre amb nosaltres un escriptor no ha sigut cosa menor. Dicho de otra manera, ha sido cosa mayor. No de vegades Ulisses s'ha tingut que llegir un llibre, i ara té el cupo ple pa un any. Ara li agrairé a Sergi. Així que acabe ja i, com tu dius, que ja has dit el seu nom, li donem la benvinguda a Sergi Durbà.
Bon dia, Sergi, com estàs? Benvingut a Bar Trinquet. Bon dia. Què t'ha semblat esta lecció musical? Doncs molt bé, molt bé. La veritat és que estic molt agraït. Ja era hora, no?, de vindre, no? Ja era hora que vingueres, sí, home. Que me citeu tots els programes. Sí, és veritat. És veritat. Mira, Pareixeu els meus patrocinadors. Està Genovès, juntament amb Genovès. Jo crec que serà la persona més nomenada. Sí, i me sent molt, jo què sé, muy agradecido, ¿no? I emocionado. Emocionado. Estàvem parlant de Pasqua, tu eres des que volen el catxirulo, encara? No, home, depèn de en quin sentit ho digueu, però... No, el sentit literal de voler el catxirulo en Pasqua. No sé. Mira, jo l'última Pasqua sí que vaig volar el catxirulo. Però te'l vas fer tu? No. I tot? No, però la veritat que no tenia traça, ja anava al revés. Molt complicat, molt complicat. Bueno, bé, el primer que fem últimament és demanar al convidat que ens diga un pseudònim de pilotari, si és que es dedicar a la pilota, quin podria ser el teu pseudònim? O si n'has tingut. Hòstia, sí, ostres, jo me posaria, el meu cognom seria d'Urbà Segon. D'Urbà Segon? D'Urbà Segon, sí, perquè realment el que ha jugat a pilota ha sigut el meu germà, que era el que se va interessar més i el que sí que va practicar-ho més. Jo no vaig arribar a ser res, era un aficionat mediocre i no sabia jugar, però alguna partida de jugava i dic, mira, si m'agrada haver dedicat a la pilota m'hagués posat d'Urbà Segon. Mira, doncs anem a començar ja, després te preguntaré les clàssiques, però el tema dels pseudònims, perquè en el llibre, ja entrem un poc en matèria, però en el llibre et fa especialment gràcia, t'agrada el del Puma, el pseudònim del Puma. Sí, a veure, és un tema que m'interessa, el tema dels malnoms o els sobrenoms esportius, i eixe, curiosament, és que me va agradar, però no pel nom en si, sinó pel personatge en si, que ell és una espècie d'outsider del trinquet, no? I aleshores arriba fa 2 anys a l'individual i comença a guanyar-los a tots quan ell ve de fora del sistema, no? I a banda té aquest mal nom i me vaig interessar, li ho vaig preguntar, me va explicar la història i dic, ostres, ho he de treure jo. Sí, no, a mi és un dels casos que em va agradar molt. A banda és un nom, doncs això, que tampoc entra en el tema tradicional de malnoms així, que són com diminutius, familiars, el Puma, una cosa així molt cinematogràfica, no? El Puma, el Puma, un xico de Massalfassar, se diu el Puma. Sí. De fet, al principi s'anunciava com a Carros de Massalfassar i va ser en eixa tornada quan... Es va reconvertir en un Terian, no? Un Terian, sí. És un Terian. De fet, si aneu a veure el Terian del trinquet. Si aneu a veure veureu que de fet va disfressar de Puma. És una cosa espectacular. Bé, i ara sí, la pregunta clàssica, la teva relació en el bar, quina és? Home, la relació en el bar, mira, la que acabem de tindre, perquè jo no soc de bar, no soc una persona que li agrada molt, però anar a hermosar sí que m'agrada. I com ara hem anat a hermosar, doncs és un moment que me trobo particularment a gust. Jo, com t'he dit antes, tinc amics de la mateixa zona d'on eres tu, de Sagunt, de les Valls, i la manera que teniu de dir esmorzar crec que és de les que més m'agrada. Armosar, ho acabes de dir. Armosar. Sí. Pues mira que jo porto molts anys vivint així en I no se la t'ha pegat, Ribera i no, és la primera vegada que me diuen això. No m'havia... M'ho diuen molt, això, quan dic alguna cosa. És la primera vegada que m'ho han dit. No. Bé, i la segona pregunta clàssica és la teva relació amb la pilota. Ja ens has avançat una miqueta, però conta'ns d'on ve, quina és... Doncs, a veure, jo soc de Sagunt. En Sagunt la pilota, quan jo era xicotet, no existia, s'havia perdut totalment, no n'hi havia trinquet, però resulta que se va clavar ahí Caixa Sagunt en el seu dia, patrocinant tot el món de la pilota. Anys 90 estem parlant? A finals dels 80, i van fer un trinquet. I resulta que mon pare treballava en Caixa Sagunt, i aleshores ell me donava entrades per anar, i jo anava tots els divendres al trinquet de Sagunt. I ahí és on ve la meva relació amb la pilota, perquè jo fins aleshores jo no sabia ni que existia. Estic parlant de quan tenia... Això en l'any 87 és quan fan el trinquet de Sagunt, jo soc del 79, això, 8 anys, 10 anys, jo me passe tots els divendres en el trinquet de Sagunt, allí fent les partides. Jo tinc un record vague d'això, però se me va quedar això. Aleshores, el trinquet de Sagunt és dels relativament nous, vull dir, nova construcció, i no té bar.
És directament... O sí que té bar? No, No n'hi ha ni trinquet, no, ara? Bueno, sí, Sí, però perquè no. sí que n'hi ha. A veure, sí que té... Bueno, és un trinquet, és un edifici, i el que té és a l'entrada i n'hi havia una barra. Sí que es va construir... Es va construir per a donar un poc de pastisses de tomaca, jo què sé, begudes i 4 coses per a que tingueren allí servei. Però no tenia bar com a tal, no era un bar, no era un trinquet a l'ús com el de qualsevol altre poble. No? I és on es va jugar la mítica partida que bueno, després parlem d'ella, Sí, no? després I parlem. va ser en eixe trinquet i ara pel que ha quedat. Sí, ara està declarat oficialment en estat de ruïna, el trinquet. No és que m'ho inventes, és que és així, perquè el sostre està fet d'uralita clar. i està foradat i clar, està declarat en estat de ruïna perquè és un perill, no només pel material de l'uralita, sinó perquè Per la seguretat, no? Quan fa molt de vent i plou, doncs entra aigua, se mou, és un perill. Les vidrieres estan trencades també. D'històries com esta i altres parlaves en el llibre de Trinquets trencats. Avui anem a parlar més un poc més de Pelayo Blues, sí. que està editat per Rebel Edicions, i allí, en este llibre, parles, anem a començar un poquet més curiositat, no, que altra cosa, de la teua relació complicada amb el tren de Rodalia per fer el viatge des d'Alzira a València de camí al Trinquet de Pelayo per a escriure este llibre. La pregunta, per tant, és obligada avui. Has vingut en tren? No. No, home, jo... Si està el trenet. Vosaltres sabeu que jo visc així en Alzira i jo he vingut en cotxe. Així, d'Alzira a clar, Castelló tenies que haver anat al Cúdia, no?, i agarrar el trenet, o anar a la València, línia 1 del metro, anar a València, i arribar així... Això sí que seria Com en digne de... Alzira tenen fama de senyores, jo m'identifique en això. He vingut en cotxe. Home, però és que realment I era després de l'experiència escrivint el llibre, anant en tren, el vas arribar a avorrir? L'has utilitzat més? És una experiència el tren de Rodalia. En principi, a veure, el tren pareix que siga ja quasi un personatge més del llibre, no? Sí, totalment. I jo en un principi no tenia pensat incorporar-ho, però clar, com anava sobre la marxa, anava cada setmana al trinquet en tren, clar, n'hi havia setmanes que el trajecte s'allargava molt i me donava molt de xoc i al final vaig decidir utilitzar-ho per al llibre. Des de la ira. Sí, no, perquè és que a banda no era jo, és que era tot el món, el tren ple de gom a gom, ahí tots com a sardines, la gent cagant-se en tot. Jo podria fer un inventari de totes les declaracions o tots els insults que se dediquen allí a... Però al final és com la teva experiència en el Rodalies i en Pelayo, no? El llibre al final és un poc les reflexions que se tenen. Sí, a veure, és que també anar a Pelayo en tren és lo seu, perquè és que el trinquet de Pelayo està al costat de l'estació i de fet anar en cotxe no val la pena perquè si vas te peguen una canya de por a l'hora d'aparcar i en alguns llocs ja ni se pot, perquè és zona de residents. Aleshores, clar, me vaig treure com se diu això, la targeta de la Renfe i anava en tren. El que no m'esperava jo és que estiguera tan mal la cosa, no? És que a vegades me costa un dia 1 hora i mitja arribar. Sí, les experiències en Rodalies en el llibre incidències, comentaris de tot tipus i al final vaig aprofitar ja que estic tan de rato en el tren i ho incorporaré al llibre. Recordo una anècdota del llibre, una que expliques que hi havia un xic de 20 anys que era la primera volta que anava al tren i et sorprenia, a mi també em sorprendria molt. Sí, no, però va dir, això és real. A veure, jo li poso molta ficció i molta literatura al llibre, no? Però la gran majoria de les coses són certes. I aquest xic va pujar al tren en Alzira, precisament, tots parlant un castellà perfecte, i això... I agarrar i va dir, és la primera vez en mi vida que subo a un tren. I jo, com pot ser això? On vius? En 20 anys... On vivia aquesta persona? No sé quants anys tindria, però més de 20 segur. I me va quedar... Primera i última, a lo millor. No sé. Bé, què trobarà el lector que vulgui acostar-se al llibre? Què li diries que trobarà? Com el descriuries? Home, trobarà molta... literatura, és un dietari, literatura en el sentit més estricte, d'una finalitat estètica, i després trobarà també... Mira, fa poc un amic m'ha dit que en el llibre n'hi ha violència verbal, cosa que... Sí. Mala llet, no? Violència verbal i mala llet, i diu que això és una diferència respecte dels meus llibres anteriors.
Igual no explícita, no? Però un poc el to. La violència verbal sona molt contundent i molt... Exagerat. Però sí que és veritat que si jo m'allibere un poc de tota la contenció que tenien els anteriors llibres tan romàntica i així li intente posar una miqueta més de substància a la cosa i dir, escolta, ja està bé, anem a ser un poquet contundents i anem a dir així les coses com són, no? I bé, se trobarà això, com viu una persona normal i corrent en un trinquet que ja no és normal i corrent i és un trinquet convertit o diluït en una ciutat que ja pareix artificial, no? No sé si ho he dit bé. Sí, bueno, i la rebuda està anant bé o no ho saps? No tinc ni idea, no tinc ni idea. Espero que sí, perquè se ho han currat al cap i a la fi, però no sol que estan molt pendents. A tu t'importa més el que és el procés d'escriure? Sí, el llibre en si, el producte en si m'agrada molt. De fet, en el propi llibre ja a voltes dius, aquestes paraules, si alguna volta són publicades, com que reflexiones també sobre la pròpia fet d'escriure en el llibre per a un possible llibre que finalment sí que s'ha publicat. Sí que s'ha publicat. Per sort. A mi, la següent pregunta era això, que una cosa de les que m'ha agradat molt en el llibre és que contes el propi procés d'escriure el llibre. Tu que el vas autoimposar un poc, en certa manera, anar a les partides, en algun moment vas arribar a pensar, a quina mala hora, per què se m'ha corregut a mi aquesta idea? No, la veritat és que no. Sí que hi ha hagut alguns moments, algun cap de setmana, algun dissabte que no anava, però això d'abandonar-ho no. I si ho dic en algun moment en el llibre és per donar-li això... Èpica, un poc d'èpica. Sí, vaig a dir que ho abandone, però no, realment no vull abandonar-ho, perquè era un projecte que se me va ocórrer un dia, després ja he escrit alguns llibres sobre el món de la pilota, que no sobre la pilota, i me faltava i a més se te fa un poc pesat perquè és tot l'any anant, tots els dissabtes, en tot el que comporta això, perquè jo tinc família, clar, un dissabte de vesprada anar-te'n al trinquet, a vegades sí que dia, jo què collons faig així, no? Si n'hi ha 50 persones i estic així jo escrivint, no sé, però va dir, ho he de fer i estic decidit. Persones i personatges, no? Convertir un poc en personatges alguna d'aquestes persones que també estan en el llibre. Tots són personatges en el trinquet. I en esta vida, no? Inclús els que van al gastrotrinquet també són personatges. També són personatges. Bé, la pilota valenciana és un dels símbols valencians més evidents i vertebradors, però s'ha reivindicat poc des de les institucions i també des de les entitats valencianistes. Per què creus que ha passat això? Aquesta poca reivindicació. Jo què sé, home, este és un tema que a mi particularment ni me va ni me ve. Vull dir, els polítics fan el que han de fer. Doncs si els interessa recolzar la pilota, doncs suposa que aporten una sèrie de diners i després ja s'apanyaran els que gestionen això en els diners que els han donat. No? Suposa que n'hi ha maneres i maneres, alguns són més seriosos que altres, alguns un poc intenten fiscalitzar un poc aquesta aportació de diners, alguns altres no, però no ho sé, jo sempre dic que la pilota si té alguna oportunitat de sobreviure és precisament pel seu pes identitari i això està al marge dels polítics. I de la reivindicació. Clar, jo crec que els polítics al final i de la política, veuen que no hi ha massa gent darrere, perquè la veritat, com no hi ha un grup gran que ells veuen com a electors, ja, però clar, ells veuen possibles votants. Com no hi ha molts, doncs tampoc li dediquen massa esforç. Perquè al final és el de sempre. Si tu fas com a una iniciativa pública, doncs, evidentment, això no te dona rendiment a curt termini, això és a llarg termini i respon a un projecte, no? No sé si la política està interessada en coses a llarg termini o a curt termini, jo crec que és a curt termini el que els interessa. Coses a llarg termini ja és una opció més romàntica i més bonica, no? I que costa més, evidentment, s'ha de pensar més. Ja. Bueno, parlament de personatges, el personatge principal d'este llibre és Pelayo, és el que és un element en un gran poder simbòlic. Què significa per a tu, o què creus que significa per a València este lloc? Home, precisament al voltant d'això gira tot el llibre. Pelayo és un barri en si, on està el trinquet, val? I és un barri molt singular. No?
I després el trinquet en si, doncs, jo crec que la importància que té és que s'ha mantingut fins ara i està viu. I la gent de València crec que encara no el coneix. Ni el coneix, és que... El coneix ara fins i tot, el coneix perquè està el gastrotrinquet i s'ha posat de moda i tot això, no? Però és que fins i tot jo crec que la gent que va a dinar o a sopar al restaurant va al restaurant. Sí. El trinquet no entra, no? De fet, fins i tot m'atreviria a dir que n'hi ha algú que vagi a dinar i ni tan sols se pren la molèstia d'assomar-se i de dir, hòstia, aquí hi ha un espacio de juego. Però bueno, sí, al final, jo crec que no ho hem dit, però al final sí que el llibre gira al voltant de les teves visites a Pelayo com a trinquet, però com inevitablement has de passar per eixe gastro, doncs les teues, no sé, incomoditats respecte a com s'ha fet eixe espai. No? Clar, perquè li lleva tota l'essència. A més, és una perversitat total. Això és. Perquè li lleva tota l'essència al que és el trinquet i al món de la pilota, però curiosament, eixe món de la pilota que se respira allí dins del trinquet ja no existiria si no fora pel gastrotrinquet. Sí, això també ho dius. És una cosa contradictòria, no? Perquè ha sigut així com s'ha salvat. Però... Esta setmana, o aquestes setmanes, estic veient com a que el trinquet de Pelayo, el que és l'empresa, està fent publicitat i va molt destinada a turistes, perquè es fa inclús en anglès. És com a que... No, jo no ho he vist. Sí. Aprofitant les falles, que ara venen falles i tal, és com a que volen aprofitar això. I està feta la publicitat en anglès, que no sé jo, a nivell de màrqueting, no sé si és el públic... Ja, bueno, és com que ho venen com algo exòtic. Clar, però al final el públic potencial al qual estan adreçant-se és una cosa com de pim-pam, sí, és una cosa de pas, no d'enfortir aquesta clientela, per dir-ho d'alguna manera, que pugui aproximar-se. Clar, perquè el que dona diners no és el trinquet, és el restaurant. És el restaurant, clar. Aleshores, ell s'ha de dirigir a la gent que va al restaurant. I la gent que va al trinquet, diguem que és un món paral·lel, que està ahí perquè sempre han estat, però suposa que, no sé, potser és un poc fort dir-ho, però crec que els importa un poc la gent que va dins del trinquet. Sí, I és el que s'han trobat ells, que hi ha una instal·lació allí magnífica, i els ha donat aquest toc. Sí, al final és un toc, perquè si no existira el trinquet, no tindria sentit, però al mateix temps el gastrotrinquet, doncs, tampoc és que tinga molt d'interès en el que n'hi ha dins de la partida. Però vaja, al final la crítica és que s'ha pervertit aquest espai de bar que, entre altres coses, ha apartat, ha tirat, no?, al carrer. De fet, també ho expliques, que la gent que de normal anava al trinquet o al bar, en aquest cas, a jugar al dominó, a fer-se el cafè abans de la partida, han sigut expulsats i se'l fan el cafè en la cafeteria que hi ha en un cantó més cap allà, perquè és més barat i és més... Expulsats és molt fort, però ells també s'han autoexpulsat un poc, estan en la pastisseria del cantó. Perquè estan més còmodes. Clar, estan més còmodes i és més barat, perquè si tu vas a fer-te el cafè net o la cerveseta abans d'entrar al trinquet i et costa 4 vegades més, és lògic que diguen, ostres... No m'ho pregunteu, No. Està sobrevolant així una cosa que no eixirà en cap moment. Si llegiu el llibre sabreu de què parlem. Bé, però mira, Sergi, tu saps que jo he estat en alguna ocasió fent com de periodista, tot i no ser-ho, i vaig a destapar que Bar Trinquet hem fet una rigorosa investigació i han caigut a les nostres mans els altres projectes que els nous propietaris de l'immoble de Trinquet de Pelayo van barallar en el 2015 quan van executar la seva compra definitiva. Fer un restaurant modernet amb estètica pilotària no era l'única possibilitat que es va plantejar i com que no hi ha cap normativa que ho impedisca, cosa que potser s'hauria d'estudiar, avui podríem gaudir, o patir, segons es mire, d'alguns dels següents negocis en l'estància que abans era un bar i que és l'avantsala del Trinquet. Segurament una part més important i identitària per a la cultura valenciana i de la pilota, concretament, del que pensem. Així que, Sergi, anem a traure aquestes propostes a la llum, a veure si te n'agrada alguna, o almenys si et reconforta pensar que encara haguera pogut ser pitjor que un gastrotrinquet. Llum a la foscor. Vale, així és que anem a dir-te aquestes propostes que hem sabut que estaven damunt la taula i a veure què penses, ens dones la teva opinió. La primera proposta era un gimnàs trinquet. Entrena com els grans pilotaris, seria un poc l'eslògan. Ara que estan en auge els gimnasos per a totes les edats i els pilotaris li dediquen moltes hores a la magnèsia, que diu el nostre amic Toni de l'Hostal, un gimnàs amb certa estètica del món de la pilota podria ser un èxit de clients.
Esta proposta la van descartar, segons hem pogut saber, perquè veien complicat que amb l'excusa d'anar al trinquet la gent no farà servir les màquines del gimnàs sense pagar, que entraren com, no, jo vaig al trinquet, però què t'haurà semblat que feren un gimnàs trinquet? Tu imagines? No, que suposa que no s'ha fet perquè era inviable. Era inviable. Sí, era inviable. Les màquines són molt cares. Sí, jo crec que esta que ve ara era un poc més viable. Esta era un poc més viable. A més, en el context de Pelayo segurament tenia més sentit. Sí. Barberia, trinquet. A més ja tenia allò de barberia, trinquet. Festa el pentinat de Pujol II, festa el pentinat de Freddy, els pentinats dels millors pilotaris de la història. A les parets, retrats de pilotaris actuals històrics amb els seus pentinats més reconeixibles. També hi havia plantejada una perruqueria amb secció de pentinats de dona, amb imatges de Victòria, Anna, Mar i companyia. Però tot això és cert. Sí, és cert. Estem destapant-ho ara. Estem destapant-ho. Sí. Vull dir, sí que és veritat que dins del barri de Pelayo estaria més ben ubicat, no? A fer-se les ungles, també. Podria anar al trinquet, no? Una sessió de massatge tailandès, una cosa així, no? Molts negocis d'estos d'ungles, no? Allí en... Sí, està ple. Això també ho parla en el llibre. L'altre vaig passejar jo per allí, que anava a un concert, i és veritat que exagerat el número de negocis d'aquest tipus que hi ha, Com és possible? Són tots. Tantes ungles n'hi ha en el món. Tot el carrer està ple de manicura, no? Sí, manicura. Perruqueries, i ara s'han posat molt de moda també els gelats eixos japonesos, no sé. Sí. No ho sé. Però deu ser barat, no? Perquè... A més està ple, no sé. Per això dic jo, que com és possible que aquest negoci siga tan rendible com per a que hi hagi tants, tan pròxims i funcionen, aparentment. No ho sabem. Això és el progrés. No sé si el progrés o que hi ha alguna cosa que investigar també, pot ser. N'hi havia més, no? Sí, jo crec que aquesta sí que t'agradarà, més que el Gastó Trinquet, anem a veure. Llibreria Trinquet. En esta proposta hi havia pensada una prestatgeria dedicada a la pilota, entre els quals n'hi hauria llibres teus, fins i tot una opció de biblioteca-cafeteria per a llegir allí mateix. Aquesta opció t'agradaria? Més que la del gastro. M'agradaria perquè m'agraden els llibres, però tampoc tindria molt de sentit perquè hi ha una llibreria davant, no? París, València. És una de les millors llibreries de València, no? Això se podria fer igualment, vull dir, si la gent del Gastro Trinquet agafara i posara una prestatgeria allí de publicacions de pelota, no? Podríem fer-ho, no? Jo crec que en l'anterior, abans, quan era el bar Trinquet, sí que me sona a mi que n'hi havia un faristolet allí en un cantó de la barra i quan se traia alguna novetat es posaven allí el llibre. Jo crec que sí que ho feien. Veus? No era tan novedora esta proposta. Això és com al cap i al fi en una classe que se fa una biblioteca d'aula i tens allí un aparador, una vitrineta en publicacions i si el vols comprar ves allà davant a París-València i compres, però que sàpigues que existeixen això. De fet, els aficionats més sabuts de la pilota es coneix com la càtedra. Entonces la càtedra necessita un poquet de formar-se. Jo crec que aquesta sí que hauria tingut recorregut. Bé, n'hi havia moltes més de les que hem pogut saber, no entrarem massa en detalls, però per exemple hi havia una botiga de roba i material multiesportiu, les marques que vos vindran al cap, d'això estil, amb secció de pilota, un Chiqui Park Trinquet, també hi havia una possibilitat que les pilotes... Jo tot això que està dient, jo no m'ho crec. Bueno, jo t'he dit que les fonts que hem consultat ens diuen això. Qui és? Toni de l'Hostal? Toni de l'Hostal i Bacora. Les pilotes del Chiqui Park estaven dibuixades com a... La idea era com a pilotes de badana, pilotes de baqueta, jo crec que aquesta també... O un sex shop, se podria fer. Sex shop. També n'hi ha prous per allí, pel barri xino, no? En el vocabulari. Una sauna Trinquet també teníem, estava allí, però bueno. Bé, la qüestió és que al final s'ha fet un Gastó Trinquet, però ja per acabar jo aquesta secció que l'he clavat així directament, també hi ha, com hem parlat un poc del Trinquet de Sagunt, però hi ha llocs en els quals els trinquets de nova construcció directament no posen bar, o alguns que l'Ajuntament es fa públics i com que no necessiten que siga rendible i ser trinquet a través del bar, eliminen el bar. D'això també, tu què en penses? Perquè, clar... A veure, mira, realment, de totes les opcions que estàs dient-me, no? Jo crec que l'única que té, que és viable en el Trinquet Pelayo és que siga públic, precisament. Si això significa que no ha de tindre bar, doncs no el té.
I ja està. Però i ja està. Aleshores, realment és l'única manera. I se poden fer més fórmules. Jo sí que tinc alguna informació de d'abans que feren girava al voltant de quedar-se un local que n'hi ha al costat, que precisament és una botigueta xina que fa gelats de iogurt, o no sé, o tés o batutxo. Sí, és el que també està de moda. Que és un quadraet, doncs se podria haver adquirit això o llogat i fer allí una sala de tertúlies per a la gent que va a la partida i dins que se dedicarà a la pilota i ja està. Jo què sé, fer una espècie... És que abans, quan entraves al trinquet, estava molt bé, perquè estava tot ple de fotografies, de retalls de periòdic, que era totalment improvisat pel propietari de torn, suposo, que el propietari que tindria aleshores, i estava molt bé. I jo ho he volgut reivindicar en el llibre precisament en la portada, perquè les taulelles que posen són les originals que n'hi havia allí. I doncs tot això... Que estan en Guadassuar. Sí, són els mateixos que hi ha a Guadassuar. Sí, vas descobrir el dimecres. Jo crec que l'única iniciativa vàlida i que podria fer que el trinquet estiguera segur seria fer-ho públic i ja està. Expropiar-se. No, a veure, en realitat quan ho va comprar... És que anava per ahí. Sí, anava per ahí. Sí, ho tenien per ahí. I no sé, per això t'has de gastar diners, ho has d'adaptar, i si això significa que no n'hi ha bar, doncs escolta, no hi ha bar. Mira, jo sí que crec... Si reivindiquem un Paulo sempre el del bar i tal, però al final el que importa és que la gent pugui jugar i veure... Clar, però jo sí que, de fet no sé en quin moment ho he dit, però sí que crec que hi hagi bar també fomenta una cosa que, per exemple, a Castilla ha passat, que si hi ha bar està obert sempre i els xiquets poden anar a jugar allí de manera lliure, com es jugava abans, i no has de demanar la clau perquè està tancat. Si està obert, pel motiu del bar en aquest cas, però... I també se crea allí això, unes tertúlies que si no, crec que no estan. No, però seria el mateix que ara, però en un bar, diguem, més popular. Clar, però si hi ha bar és un fet, però si no, és com que esportivitzem la pilota del tot. De tota manera, també crec que jo he anat a molts trinquets a l'hora de fer el llibre dels trinquets trencats i una cosa era el bar i una altra cosa era la canxa. Saps que el bar també estava arrendat per dir a algun propietari i després el trinquet anava pel seu costat, per un altre costat, en el que hi havia un gestor, un trinqueter, que és el que ho duia, que no tenia res a veure en el bar. Clar, i que també ha passat en llocs que el bar funciona però el trinquet està tancat. També, al revés. Sí, en el Cira sense anar més lluny, jo ara resulta que treballo al costat del trinquet i vaig almoçar allí. Però el trinquet... El dins del Cira, el trinquet vell. I vaig almoçar allí. El bar està en marxa? El bar continua en marxa. Hem d'anar. I sempre està ple a l'hora d'almoçar. Ja veus. Jo he jugat en la canxa està tancada. Si vols veure la canxa has d'anar a pixar, no? Perquè el vàter està dins del trinquet. I vas i t'assomes. Bé, avancem un poc en la tertulieta. Al llibre parles de no renunciar al binomi pilota-travesses. Per què creus que no s'hauria d'amagar el fet de que la gent va i se'n juga els diners i no passa res? Home, a veure, sé que és delicat, però a mi és que el món de les travesses m'agrada pel vocabulari associat que té. Veus? I per la complexitat que té aquest llenguatge i aquest món. I quan ho entens, dius, ostres, així n'hi ha algo que va més enllà del que és posar diners en joc, no? I m'agrada molt el llenguatge, m'agrada aquest món, m'agrada l'espontaneïtat que té el fet de travessar en viu i en directe, i aleshores ho valore. Que igual és incompatible en este present, doncs sí, però a mi això m'agrada, no? Sí, és bastant hipnòtic. Sí. El tema del llenguatge que dius, l'altre dia vam jugar diners, Vicent i jo. Jo crec que el llenguatge el tenien clar, el verbal, però igual no verbal. És que n'hi ha molt de llenguatge no verbal, també. Sí, claro, de fet està la famosa cabotada, pegar cabotades quan algú accepta la travessa. I el de fer com si anés a menjar fer gestos, prendre o donar, tot això, sí. Molt bé. Parlem ara de la teua tasca com a professor de valencià. Què penses de que la Generalitat vete autors en català no valencians? Ara sembla que han deixat aquesta decisió en mans de cada centre, però no sé què és pitjor. Bé, la veritat és que jo solc ignorar prou a la Generalitat i a Conselleria en matèria lingüística i en aquest cas és un exemple. Jo els ignore i si
I si en algun moment donat me diuen alguna cosa, no pense fer ni cas. Sí. Clar, perquè al final és el seu joc polític, no? Jo no vaig entrar ahí a aquest xoc de que és que a vegades pareix que vulguin que els contestes, no? Això ho reivindica molt. I jo no vaig entrar a aquest xoc de contestar a esta gent que realment no té ni idea del que està dient. Segurament que el vol que és volen. emmerdar, no? Sí. Aleshores, pues jo directament faré exactament el mateix que estic fent ara, és a donar els autors que toca, independentment si són valencians o catalans o balears. O el que foren en el seu moment fa 4 segles. Clar. Que al final, això és el tema. I que una altra mesura que afecta a la gent jove, en aquest cas en la qual tu estàs relacionada laboralment, evidentment, creus que la mesura de prohibir les xarxes socials als menors de 16 anys és bona? Jo estic a favor, estic a favor. No sé si funcionarà, però estic totalment a favor de prohibir-ho perquè crec que és un problema. És un problema que utilitzen els mòbils, que estiguen en les xarxes socials els adolescents. Jo mateix això ho patís també, perquè jo tinc fills adolescents, i bé, jo crec que el tema de les xarxes socials és quasi malaltís. Sí, no, és que crea dependència. Provoca una addicció brutal. Malaltís i delictiu. I provoca molts problemes, no? No sé, jo crec que tampoc. El que sí que m'ha cridat l'atenció és que ara pareix que el culpable siga tot Pedro Sánchez, quan Pedro Sánchez simplement ha fet el que han fet altres governants, no? I fixa't com és el llenguatge de l'ultradreta que diu Pedro Sánchez nos prohíbe las redes. No és veritat. El que s'està prohibint és l'ús de les xarxes socials als adolescents perquè no tenen edat per entendre-les ni per a saber gastar-les en un poc de sentit comú. Aleshores, mira, sí, a veure, sí igual que se han... prohibeix el tabac o l'alcohol als menors de 16 anys, doncs les xarxes socials també. No? Sí que hi ha arguments de gent que no venen des de l'ultradreta que abogarien un poc més per l'educació en com utilitzar això, tenint en compte que després van a ser usuaris sí o sí. Jo no sé si estic a favor o en contra. I restringir a les pròpies xarxes. Clar, perquè al final són agents privats que estan invadint... Prohibir és supercomplicat. Sí. I no crec que ho puguen aconseguir. Sí, és veritat. Perquè com passa amb l'alcohol i el tabac. Com passa amb l'alcohol i el tabac. Sí. Però bé, jo crec que no està mai de més que se diga això, espai, que això... Sí, segurament ha creat una conscienciació en moltes famílies que potser no la tenien. Pot ser. Bé, ahí queda. Bé, no, anava a dir una cosa, però la vas a dir tu, esta d'ací. No? No vols parlar de la teua dèria? Sí, vaig a dir-la. Pregunta-li-ho. Tornant a la pilota, sempre que tinc ocasió, reivindique els esquerrans. Així que vaig a citar una frase textual del teu llibre que diu: els esquerrans sempre seran més artistes i més genials i més creatius, però més perillosos i menys tinguts. Quanta raó tens, en aquest cas. Però en el llibre no recorde molt bé si ho dius per Álvaro de Faura o per quin esquerrà, perquè Álvaro no sé si s'adequa molt a aquesta definició. No? Álvaro s'esquerrà, no, ho dia perquè estava jugant Pere Roca. Tu veus. És que estàvem ahí debatint si era Pere Roca o Salva Palau, que també és esquerrà. Sí, també, o Salva Palau, correcte. No, però això més que res és perquè jo me fixe molt quan faig classe en els alumnes que escriuen a l'esquerra. Això me fixe. Sempre n'hi ha un parell, i després sol coincidir que són els més desastres en la llibreta, són uns desastres total, això en general. Però després a l'hora són molt més creatius, això passa. Fan un munt de faltes d'ortografia, però quan llegeixes el text dius, ostres, este té alguna cosa en el cap i sap unir idees, i els altres no ho fan. No? Els altres són capaços de fer-te un exercici d'omplir buits perfecte, els que escriuen a l'esquerra no, això en general. Però, en canvi, els que escriuen a l'esquerra són més... Convidarem a un són més anàrquics i caòtics, però són més genials. Sí, sol passar. Però mira, en el raspall, jo diria que ara mateix no hi ha cap, en el primer nivell, no hi ha cap esquerrà. Des de Sanchis. Des de Sanchis, i ara mitger, rest, ni pensar-ho. I en l'escala de corda sí que hi ha rest, però no hi ha cap mitger, tampoc. No sé si el joc afavoreix que els esquerrans tinguin... En el raspall sí que li veig que això ja és molt de pilota, però quan la tiren a la muralla per al raspall sí que l'esquerrà té cert avantatge, però en l'escala de corda no hi ha quasi. Sí, a veure, jo tampoc és que sigui un gran entès d'això, però els esquerrans sí que tenen avantatge en l'escala de corda a l'hora de fer el dau, clar. El poden entrar més de cara. Clar, no cal que la deixen votar. Bueno, si ha vingut Sebe, que no és esquerrà, però té una esquerra brillant, la veritat.
Home, si tens les dues mans, doncs tens més avantatge. Com León, com tenia León. Sí, o Comte de la Vega, també. De la Vega, també. Té dos mans, que se sol dir. I després de mitjans està Nacho, que de vegades li entra a l'esquerra i per dalt també. Li dona gust veure el Nacho també. Una gràcia. Veure'l. Sí. Bueno, anem a parlar, no? Ara de qui anem a parlar? T'has perdut, Ulisses. No estàs fent avui tu la... Però ara sí que anem a tallar i de repente... Xerrem massa, sí. En este programa... No, ara, en este programa, amb tu, no podíem deixar passar l'oportunitat de parlar del genovès, de Paco. Sempre ho fem, però en este cas era precís. Tu vas escriure un llibre il·lustrat sobre la seva vida i el vas tindre molt a prop, en algunes presentacions del llibre. Creus que, com se sol dir, no n'hi haurà cap altre com ell? I per què ho creus? Si és que ho creus. Si és que ho creus. Que imagine que sí. Home, a veure, Paco se pot dir moltes coses i jo crec que s'ha dit tot, però jo sempre conto la mateixa anècdota i és que en una presentació del còmic, que no és que el vaig fer jo, a mi me va liar David Sarasol, me deia que m'han vingut i a veure si pots adequar el text, que el guió l'havia fet ell. No? Aleshores jo li vaig fer aquest favor i després consta el meu nom. I anaven a les presentacions i en una de tantes, clar, com li fem preguntes sempre a ell i els que l'havíem escrit no comptàvem allí per a res, com havia de ser, no? Com era normal. Com era norma, en una de tantes li preguntaren que com duia el fet de ser un mite. I la resposta va ser antològica, va dir, ostres, que és la resposta que haguera fet jo, perquè és una resposta magnífica. I va dir, a mi què m'estàs dient? Jo no sé ni què és un mite, jo l'únic que he fet en ma vida ha sigut jugar a pilota, que és el que m'agrada, no? I precisament això és el que el convertia en mite, que ell no era conscient de la seva dimensió tan profunda, no? I per això era un personatge, era un romàntic, en totes les característiques de romàntics. Romàntic en el sentit d'això, d'una persona que ho dona tot i traspassa barreres gràcies al seu carisma genuí, no? Perquè ell no se les donava de gran, precisament per això era tan gran, era una persona normal. Va dir, no sé que això quan hem parlat, lo de la pilota que el van pegar, que ens va contar Toni de l'Hostal, i va dir... Paco diu que això és un bateig en el món de la pilota, això és un bateig. Tan batejat, no? Què mos pots dir d'aquesta anècdota que mos va dir Toni? Bé, Toni és un cabronazo. I mira, fa poc l'entrevistareu i ell és creador de la Valenciclopèdia, no? Sí. Doncs resulta que ell me dedica a mi una entrada i posa una cita, que se suposa que he dit jo, que és jo li vaig salvar la vida a Toni de l'Hostal. I tot ve per aquesta anècdota en el trinquet de Vila-real, en la qual jo estava parlant en ell en l'escala mentre estava la partida en marxa, i ell m'estava distraient. No? I aleshores és quan me pegaren a mi la pilotada, i si jo haguera estat atent m'haguera apartat i li haguera pegat a ell, aleshores ell potser s'haguera mort. Per això li va salvar, no? I li vaig salvar la vida, no? I per això m'ho posa ell. Queda clar. I després ja podria contar el periple de la pilotada en si, que damunt estava el trinquet ple, una de les poques vegades que he anat al trinquet, estava a tope, estava a gom això, i jo estava darrere del tot, no? I me pegant la pilotada i jo me vaig quedar així, no sabia molt bé on estava, un xarco de sang. Sang i tot. Sang i tot, sí, això va ser un drama. I el de darrere riguent-se, damunt riguent-se, Mesquita, que era el trinqueter, diguem-me, vés-te'n d'ací, quan diguen, que escolta, que m'acaben d'obrir el cap, no? Vés-te'n, que m'embrutes el trinquet. Aleshores se n'anem al bar del trinquet de Vila-real, n'hi havia dos allí fent-se casalles, fumant, i diguem-me que això era superficial, com estic, i encara com aparegué una xica, les dones sempre més intel·ligents, i me diguen, mira, anem a fer una cosa, t'acompanya a l'ambulatori i que te curen, i jo, gràcies, però... Menos mal. I m'acompanya a l'ambulatori, a mi i a Toni de l'Hostal, i Toni de l'Hostal allí hauria d'haver-ho vist, perquè ell estava, cada vegada que me posaven una grapa, me posaven 2 o 3 grapes en el cap, ell estava fent uns gestos i dic, Toni, tu, tan dur que pareix que sigues en l'escenari, així resulta que t'estàs cagant damunt. Sí. I bé, va ser l'anècdota això. I després me va servir per escriure un conte, que no el tinc publicat, que es diu precisament El dia que vaig salvar la vida a Toni de l'Hostal. Aleshores la trilogia potser encara té un... No, això serà un conte que ja trauré. Un spin-off. Bueno, parlant de Paco, aquesta última final mítica en què li remunta amb 40 anys Álvaro, que només en tenia de 9, creus que va acabar d'exaltar la llegenda del genovès? Home, totalment, no? Tots els grans mites se retiren
en el més alt, no? I ell se va retirar en el més alt, com Messi, que va fer el seu l'últim gran partit, va ser el del Mundial, no? S'hauria d'haver retirat ahir. Clar. Que ara així tens Trump i no sé què... Ara em pense que Messi ha caigut, però vamos, en picat. No parlaven l'altre dia en AME, parlaven de les cancel·lacions, tot això. La veritat que ha sigut dur, perquè damunt és que estava Messi en el despatx oval al costat de Trump, així una plantadet, mentre Trump estava dient a les persones que havien matat en Iran, els bombes que estaven caiguent, i Messi allà al costat seu... Bueno, no entendria res, també. No entendria l'anglès, però en la foto queda. Clar, els argentins diuen Maradona, això no ho veurà. Maradona no, Maradona... És que Maradona era un personatge molt diferent. Messi era molt curiós perquè se veu que no concedia entrevistes, no perquè ell no ho volguera, sinó perquè li diuen, no, millor que no. Millor que no ho digués. Bé, doncs parlant de la partida, la mítica partida, la final del segle XX, Vicent ha preparat una xapa avui. Sí. Vicent, li tires? A veure, què ens contes? Musiqueta i tot. Ojo, deixa que entre un poquit. Va, ja va. Vivim en un món on la globalització està instal·lada i assentada en les nostres vides, vestida còmodament amb sabates d'anar per casa. No obstant això, molt de tant en tant, el poble valencià encara pot viure moments que són concapsuletes del que sempre ha sigut i la diferenciar d'altres cultures. Perquè sí, va haver una època no molt llunyana on encara no havíem sigut assimilats i la nostra forma de parlar era genuïna, sense bros ni what the fucks. Els comerços dels carrers principals de les ciutats no eren els mateixos a cada lloc del món i als pobles la gent assistia religiosament i en massa a veure partides del joc que fa de fil conductor d'este podcast, la Pilota Valenciana. Avui en dia ja és impossible fins i tot juntar-te amb amics al bar per a veure un partit de futbol, però no mos desviem, que ara anem a parlar de pilota i de capsuletes. Hi ha una expressió que en la pilota és molt famosa, és la de la partida del segle, que fa referència a la que van jugar Genovés i Álvaro II l'any 1995. Allò va ser un moment de catarsi dels que et fa aterrar i dir este poble està viu. Però avui contarem una altra partida del segle en el que vivim i que va tindre lloc un any abans que la societat canviara per sempre per culpa d'un virus vingut del mateix lloc que la gent que viu i té els seus negocis al barri del Trinquet de Pelai. El Trinquet on va tindre lloc esta partida. Coincidència? Sí, la veritat que sí, és pura coincidència. Els contrincants, Genovés, en este cas el segon, i Soro III. Si en la del segle XX Genovés es va convertir en mite guanyant-li a Álvaro en el seu cant del Cigne, en este cas Genovés II es va guanyar a tota l'afició malgrat perdre. Perquè sí, pràcticament tot el món, o sense pràcticament, volia que José acabara la seva carrera amb un títol que farà justícia a la seva elegància, la seva professionalitat i el seu amor pel joc de la pilota. Això no vol dir que el guanyador en aquell cas, Soro III, se'l considerarà el malvat de la història. Res més lluny de la realitat. L'espectacle oferit va ser tan memorable que va compensar el pesar de tot el públic per no veure Genovés II coronat com a campió. I així li ho va demostrar, tractant-lo com el que és, un gran campió. Dies que duren anys, jornades que conviden a ser optimistes front a un present i un futur homogeneitzat, encara que siga per uns instants i encara que, com va ser en este cas, jo no ho visquera en directe. Però eixa és la màgia de la pilota. I és el que tenen també els escriptors que han deixat constància d'aquella capsuleta. Quan lliges com relaten tot el que allí va passar, és impossible ser impermeable a la passió que destilen eixes cròniques. Així que nosaltres, com fa el nostre convidat d'avui, seguirem anant als trinquets i amb un poc de sort tornarem a estar dins d'una d'aquestes capsuletes que ens fan no només recordar, sinó també vivenciar que un dia van ser un poble genuí i que continuem tenint l'oportunitat de ser-ho. Ni molt menys perfecte, però almenys genuí. Molt bé, Vicent. Podeu aplaudir si vull, i tot. No cal. Bueno, aquella final, Sergi, jo sí que estaguerem. Ai, perdó, que me'n va rodeta. I bé, què haurà passat? Perquè era poc la pregunta. Què haurà passat si Genovés II haguera guanyat? No ho sabrem mai, no? No ho sabrem mai. Pilota ficció. Home, no sé, és un d'aquests moments, com ha dit Vicent, no? Un moment xulo, de veritat, no? Dius, ostres, que guai, no? Jo crec que fins i tot el mateix Soro va dir m'haguera agradat que haguera guanyat ell també, no? Però, clar, era un professional, aleshores ell volia guanyar també. Són molt competitius els esportistes. I va aguantar, perquè des del punt de vista de Soro devia ser supercomplicat. Sí. Jo en aquest moment no li desitjaria a ningú. Tenia tot el món en contra. Tot el món en contra i aguantar aquesta pressió
doncs has d'estar molt ben posat en el lloc, i estar molt centrat, i això és un gran mèrit seu, haver aguantat tot això, tot el trinquet, volent que guanyara, fins i tot ell mateix ho va reconèixer, mira, m'haguera agradat que guanyara ell, però no perdre jo, no? Però no perdre jo, no? I no, el que estava al meu costat, un amic meu, me deia, ostres, com aguanta este tío el que està aguantant així, 800 persones animant a l'altre, i tot el món desitjant que se caiga el trinquet, no? I mira, va aguantar i va guanyar. Clar, és que sí que és veritat que Genovés II ha tingut oportunitats de ser campió individual i mai ho havia sigut, i en eixa final o en eixa individual, eixa campionat, que pareixia que no era en absolut dels candidats, va arribar a la final, va fer molt bona final, i clar, haver sigut quasi com aquella de Paco, evidentment des d'un altre punt de vista, bueno, però la reacció del públic haurà sigut... Bé, per ser la catarsi col·lectiva hauria d'haver guanyat, no? Per ser mítica hauria d'haver guanyat, però no va poder ser. Si hi haguera un guionista feno, pues hauria volgut que guanyara Genovés II, com volia tot el món, però la realitat és la que és. Així que esperem, com ha dit Vicent, que en algun moment una d'aquestes capsuletes... L'última final individual també va ser allò... Sí, ara n'hi ha uns quants anys que estan havent unes finals magnífiques, perquè n'hi ha 3 o 4 pilotaris que estan més o menys al mateix nivell. Molt bé. Recomanem, sobretot en l'individual... Però no tenen aquest punt romàntic que tenia el Genovés, no el tenen. No? Així volem romanticisme. Sí, volem romanticisme. Bé, doncs, després d'esta tertúlia molt interessant, que no sé què haurà durat, segurament molt, però no passa res. Que dura el que tinga que durar. Sí, això la veritat que ens tranquil·litza. Anem al joc del trinquet. Bé, Sergi, com per sort tu entens perfectament el joc de la pilota i com funciona, no anem a explicar com funciona el joc del trinquet de Bar Trinquet, així que anem directament a la primera pregunta, 15. Quin diari digital dedicat a la pilota valenciana va cobrir el nostre esport des d'octubre de 2014 fins a finals del 2018? Opció A, pilotavalenciana.com, opció B, Pilota Viu, opció C, El Joc del Poble, i opció D, La Baqueta de l'Esport. Home, jo te diria La Baqueta de l'Esport, però no. Home, jo què sé. Me sento orgullós d'haver participat en aquest projecte, era Pilota Viu, no? Pilota Viu, Un regal. Resposta correcta. Jo quan la vaig veure escrita així en el guió li vaig dir, és un regal. Era per a que donar-li peu. Era per a donar-li peu a Sergi. Això és com Toni Dostal, que va dir quin llibre, va fallar l'aposta. qui ha sigut l'autor, i va dir José Luis López Vázquez. En fi. Mos va boicotejar tot el joc, però bueno, és lo seu, és lo seu. Però sí, Pilota Viu, ma mare de quan en quan m'ho diu, ai, que en lo bé que estava això, per què? Mare, perquè mira, no donava prou diners... Des d'ací llancem un missatge a gent de diners que vulgui tirar avant. Està Juan Roig, no? Per exemple. Inclús si vol donar diners a Bar Trinquet, també, millor encara. Que el Pilota Viu al final era un diari, estàvem tots els dies ahí pringats, i això és més distès. Sí, més distès. A favor de Bar Trinquet, ara mateix. Sempre. Agranem pa a casa. Sí. 30, bueno, primer 15 de Sergi, segona pregunta, 30. La final que va disputar el Genovés i Álvaro en el trinquet de Sagunt va ser considerada per molts com la partida del segle XX, com ja han dit. S'han contat moltes històries d'aquell 9 de juliol de 1995, però recordes quina publicitat duien les samarretes dels pilotaris i dels seus feridors? Opció A, Vidal, supermercats. Opció B, Mútua del Camp. Opció C, Caixa Sagunt. I opció D, Bar Trinquet de Sagunt, que per lo vist no hi havia. Bar Trinquet Podcast no. Jo crec que era la de Mafda, el servei agrari, no? Com era? Mútua del Camp. Jo crec que era això. El que passa és que, clar, no sé si també duien Caixa Sagunt, no ho sé. Ai, ahí està el dubte, Una resposta correcta n'hi ha? És Mútua del Camp. Molt bé, espectacular. És Mútua del Camp, perquè 20 anys després se va fer una partida en homenatge i duien els mateixos publicitat. Sí, la van tornar a posar. Me'n recordo per això. Memòria fotogràfica. Molt bé. Però aquella final tu estigueres, per cert? No, eixa no, vaig estar les anteriors. I eixa no, crec que no vaig estar. Crec que no. Perquè en quina edat... Això jo tenia... 95. 95, doncs tenia 16 anys. 16 anys allí. A les anteriors sí que anava, però clar, els records que tinc d'això... Jo crec que tinc més records de les anteriors, de semifinals i coses així, de que jo estava per allí per la galeria i tornava pilotes i això, i estava acollonat per si em peguen una pilota, però no era gens conscient
del que significava tot això i del que va significar després la partida. Molt bé, bona memòria. Bona memòria, de moment. 30... Que, per cert, vam dir que faríem la Galeria de la Fama i que Ame està en ella. Sí, va encertar, l'última convidada va encertar les 4. Les 4. De moment vas per bon camí. Vas per bon camí. Val. Llorenç Millo va ser un escriptor que durant quasi 20 anys va tindre una secció setmanal al periòdic Les Províncies de València titulada La partida del dissabte, on feia la crònica de les partides jugades cada dissabte al Trinquet de Pelayo. On va morir Llorenç Millo? Opció A... Sí, al final és per preguntar que on va morir. Opció A Villar de l'Arsobispo, que és a més on va néixer, a València, a Tanzània o a un trinquet, sense concretar. Sí, a veure, a Villar de l'Arsobispo no, jo crec que era perquè son pare treballava allí i aleshores ell va fer, no sé si va néixer allí o va fer vida allí, val? I després què m'has dit? A València? A València crec que tampoc. Mira, jo crec que va morir a Tanzània perquè ell era gastrònom i escrivia llibres de gastronomia o no sé què, i no sé si estava escrivint un llibre sobre gastronomia, fent un viatge o no sé què, i va morir en un vaixell, deu ser a Tanzània. Impecable. No? Molt bé, impecable. A bord del creuer Queen Elizabeth, no sé quin. Segon. Sí, me sonava a mi això. No sé si el vaixell, no sé, com es diu quan un vaixell... S'afona. Naufragar, no ho sé. No, es moriria ell de lo que fora, no? Però no va ser un accident en el vaixell. No ho he trobat. No sé, però és curiós. Però vaja, Llorenç Millo, Bueno, sí, parlant del tema de la partida del dissabte, de fet sí que era com una proposta de nom del llibre, pot ser? Sí, però com vaig presentar un premi i no vaig guanyar, doncs, si ho presenta un altre li canvia el títol. Aleshores vaig posar-li Pelayo Blues, que a la banda és més literari, més metafòric i més de tot, i m'agrada molt més. I a l'editorial li va agradar. L'editorial li va agradar molt més i lo de la partida de dissabte se queda com una part del text. De fet, jo faig un recordatori que en el Trinquet Pelayo, precisament on se seia este home, hi ha una placa allí commemorativa, diu, així se sentava Lorenzo Millo per a veure la partida del dissabte. I la placa està allí, en la llotgeta de baix encara està. Però clar, la partida del dissabte de Llorenç Millo sí que era molt sobre la pilota en si, no sé, la veritat que no l'he llegit cap de les seves cròniques, però en el teu cas, el llibre, igual la partida del dissabte, haver abocat més a pensar que sobre pilota i en el teu cas és més són reflexions al voltant. Fa aquesta doble funció, jo agarres la partida com a excusa per a parlar del que em dóna la gana, realment, que és per a posar-los a tot xacal. Sí, no, el tema i parlar d'identitat i del món i del progrés. Utilitzes la pilota com a excusa. Molt bé. És un poc, perdoneu, com els llibres estos que fan, com el de la balada del bar Torino, de Rafa La Huerta, que parla de València com a excusa, però realment ell parla de moltes més coses, no? O algun altre com Fiebre en les grades, de Nick Hornby, que parla dels partits de l'Arsenal, o algun que fa de Sergi Pàmies, que parla de confessions d'un culer defectuós, que també fa el mateix, però en el Barça, i ell parla d'altres coses. Bueno, Rafa La Huerta, que és el que fa el pròleg del llibre, per cert. Sí, Rafa fa el pròleg. A mi és molt agraït, perquè me va dir que sí de seguida. Si sou del València, llegiu-se la balada del bar Torino. I si no ho sou també. I si no ho sou també. Perquè jo sou del Barça i me va encantar. Bueno, també és veritat. Però en el meu cas me'l va llegir, sou del València, i la veritat que és espectacular. I si sou del València o sou del Barça, llegiu-se Pelayo Blues. Pelayo Blues, editat per Rebel Edició. Anem a veure si eres un dels membres del Selecte. Sí. Ja veurem quin nom li posem. Els Vareros. Joc. En els anys 50 hi va haver 3 pilotaris d'un mateix poble que formaven l'anomenat Trio de Ferro, un equip que era considerat com el rival a batre en la modalitat d'escala i corda. D'on era el Trio de Ferro en els anys 50? El Trio de Ferro era de Carlet, de Museros, de Torrent o de Benferri. Epa. Si te jugues la propina. El major. Sí. La propina està així. A veure, el de Benferri el descartem. Era una broma de Ferri. Estic entre Museros i l'altre que ja has dit. Carlet i Torrent. Estic entre Museros i Carlet. Doncs no seria el de Museros, perquè el de Carlet crec que va vindre després, no? Hi havia un parell de jugadors, però crec que va ser més tard. Crec que va ser... Anem a donar-te pistes, el xatet tot això eren de Carlet. Xatet de la Pato? Xatet de Carlet i Patet, no? Xatet, segur. Però això crec que eren dels anys 70-80, no? Inclús principis del 90, i en 50 serien el de Museros. No era aquest home que li pegaren una pilotada i se va quedar sec o alguna cosa així?
Jo vaig a dir això. Museros. Molt bé. No, la reflexió està perfecta. Sí. Molt bé. Hall of Fame, Saló de la Fama, bar trinqueter, no sé les paraules. Ja ho veurem. Sí, ja li posarem el nom. Ells eren Ferreret, Ruiz i el Chato de Museros, que és el que li van pegar la pilota a l'ull. Sí. De fet, sonava alguna cosa d'això. El vam entrevistar Ricard i jo, i l'home no fa molt que va faltar, tenia, clar, 90. Home, si juguen als anys 50. Perquè van néixer en els anys 30. I eren el trio de ferro, que ara, avui en dia, tornem a reivindicar un poc el xovinisme, serien... Ja fa temps que no fem xovinisme. Exacte, serien en el raspall, serien Marraí, Cebe i Murcianet. El trio de ferro, evident. Sí, claríssimament. I de museros diuen que són pocs i punyeteros, suposa que per això... I els que venen, això vos ho dirà algú de museros, que quan vinga, sí, si algú ve. Algun dia convidarem Els que venen són una altra cosa. Els que venen? Museros, pocs i punyeteros, i els que venen... vale. Ja. És que aquest tipus de refranys sempre tira, Sempre acaben... Sí, com pares de Puçol, jo me sé tots els refranys d'això zona. Bé, doncs hem arribat a estar així. Hem arribat a estar així. Últimament donem com un espai, ha sigut improvisat per a, si tu vols dir alguna cosa més. Sí? No era jo conscient. Pues sí, ho estem fent. Ostres. Si vols dir alguna cosa més, i si no, pues tancarem. Que moltes gràcies, home, per haver-me convidat. Perfecte. Ja tocava. Sí. Ara que ja ha vingut, ja no parlarem més d'ell. No, però ara... tantes vegades, ara ja ha vingut. Ja hem acabat, però bueno, formarà part de la galeria. Sí, sempre estarà present. Així que, gràcies per tot, Sergi, i en veuremos. En veuremos junts. Vinga, gràcies a vosaltres.